El zombi valent, per Adriana Poveda i Joan Carles Queralt. Samuel va despertar en el seu llit aquell dilluns de gener. Es trobava una mica malalt, però es va animar perquè era l'aniversari de la seva dona, Clara. S'alçà encara adolorit i s'apropà al bany d'esperança. En veure's a l'espill, els cabells negres i curts, desordenats, els ulls marrons clars i cansats, i aquella son que no acabava de marxar, començà a arreglar-se. Va obrir l'armari i triar un vestit una mica formal. Es va posar unes sabates marrons i anar a la planta baixa amb Clara. En veure-la amb els seus cabells negres, llargs i cargolats, unes sabates que la feien veure més alta del que ja era, el vestit elegant i suggeridor i aquells ulls verds de primavera profunda, Samuel es va sentir 20 anys més jove i s'alegrà molt pel dia tan especial que estaven per celebrar. Es va apropar a ella per a felicitar-la, però Clara se li va avançar abans que Samuel poguera badar boca. M'he d'anar corrent al treball. Hi ha hagut un accident al laboratori, va exclamar Clara mentre s'acabava de posar la bata. Com que Samuel volia celebrar l'aniversari a l'hora en la qual va néixer, havien de fer la festa al lloc de treball. Per això va agafar el pastís que tenia preparat, el va deixar en el seient del copilot i conduir cap al laboratori. Per culpa d'una manifestació se'n va haver d'anar per un altre lloc. Semblava un dia de problemes, un accident i després una manifestació. Tot i això, no estava disposat a renunciar a la sorpresa que li tenia preparada. Quan hi va arribar, va accedir amb facilitat. Ja sabien qui era i el deixaren passar. Va entrar on habitualment treballava la dona, però el lloc estava ple de gent que no li sonava de res, i la dona no hi era. Va deixar el pastís al despatx de Clara. Tots aquests nervis l'havien aclaparat. S'hi va seure mentre esperava. Un home que no sabia qui era el va veure molt cansat i li va oferir una beguda. Samuel estava estranyat perquè no l'havia vist mai, però per curiositat i cansament va acceptar la beguda d'aquell home tan estrany. Samuel va veure entrar la seva dona per la porta i la va felicitar de seguida. Mira el pastís que t'he comprat. Està una mica desfet, però no passa res. Per molts anys, carinyet, digué fent-li un bes als llavis. En veure'l, es va alegrar molt pel detall. Samuel va copsar la felicitat de Clara i això el va alegrar encara més. No obstant això, quan la dona veia la llauna buida que hi havia damunt la taula, se li va desencaixar el rostre. Samuel s'espantà molt. Què passa? Preguntà tot seriós. Aquesta beguda, Crida histèrica. Estava ben bona. Sembla suc de meló amb kiwi. No l'havia tastada mai. Li explica tan tranquil. doncs tenim un problema. La beguda que t'has pres és una classe de poció molt estranya que et convertirà en un zombi en unes poques hores. Reconegué angoixosa. Sense perdre un segon, va començar a cercar alguna cosa entre els armaris del laboratori. Ho regirà tot fins que aconseguí deixar tot el despatx cap per avall i trobar una espècie de mapa. De seguida li va donar. D'ací a poc, el teu cos començarà a transformar-se en zombi, però continuaràs pensant com si no ho fores. No tens gaire temps. Has d'anar al lloc on marca el mapa i veure la beguda que trobaràs allà. Vull continuar la festa d'aniversari a casa. Necessita que no et comportes com un zombi cap moment, entesos? Li preguntà mirant-lo fixament als ulls. Estigues tranquil·la. Tu és la llum que guia els meus passos. Li xiu-xiuejà fent-li un bes al front. Samuel, encara amb aparença humana, va eixir al carrer. A mesura que caminava, es va començar a transformar en zombi. La seva pell es va esdevenir de color verd. La seva forma de caminar era més erràtica que mai. A poc, les ferides apareixien pel seu cos tan canviat. Per sort, no hi havia ningú al carrer i no el van veure. Va començar a caminar seguint les indicacions del mapa i es va creuar amb la manifestació d'abans. La
manifestació havia bloquejat totes les carreteres. Només s'hi podia anar caminant. El carrer estava ple de gent i de policies i el seu cos cada vegada més zombi. Havia de passar desapercebut. Si algú el veia, el matarien. No tenia més remei que concebre una estratègia per arribar al segon laboratori sa i estalvi. Però no ho tenia gens fàcil. Al moment, la inquietud i el nerviosisme s'apoderaren de cada múscul del seu cos. No entenia res, no arribava a endevinar per quin motiu de sobte es trobava arraconat en un carreró estret i pudent arrapant-se a les temples. La gola li cremava cada vegada més. Sentia que el crani li oprimia el cervell i li pressionava com volent comprimir-li fins reduir-lo a la grandària d'una nou. En un instant, després d'una gran alenada, una imatge li explotà al cap entre l'espessa boira que li enfosquia la vista i el pensament. Era aquell home estrany de l'oficina, el que li oferí la beguda tan bon punt el va veure entrar-hi. Anava vestit de negre i duia una corbata estreta sota aquella cara hissuta, erma, gairebé hieràtica, si no fora per l'ull dret que estava estranyament obert i es movia de forma erràtica. Com un llamp, Samuel es dirigí cap a la multitud on havia intuït que estava l'home. Darrere d'unes pancartes, aquest no parava de moure's entre el personal. Portava una bossa de mà i diverses ampolles metàl·liques amb polvoritzadors i voltava solitari per entre la gent. Al moment, en una altra breu explosió de dolor i lucidesa, el seu cap ho va veure. Ja ho tinc! Exclamà. L'home de l'oficina és l'antic cap de Clara, aquell que fa 17 anys no pogué suportar que ja fora Premi Nobel de Química gràcies a la creació d'un antídot contra la pandèmia de la VAR-Z. No pot ser, ja sé el que vol fer. I efectivament, l'antic cap de Clara, el doctor Puig, havia modificat el genoma del virus VAR-Z causant la primera pandèmia zombi del segle XXI per tal que mutara i tornara a expandir-se 17 anys més tard. Pretenia destrossar la carrera de Clara tot demostrant que l'antídot no funcionava, que era una farsant i que no es mereixia cap premi. Com va poder, Samuel aconseguí situar-se 3 metres per darrere del doctor Puig que ruixava subtilment la gent amb la poció vírica modificada. Una munió de manifestants, joves i majors, semblaven trobar-se malament i vomitaven i començaven a tindre cada extremitat més certa que un fus. Havia d'arribar a ell, però alhora no podia moure's. Caminava com un sonàmbul. El cos no li responia com abans. Gràcies al braç esquerre, l'única part que encara li responia bé, agafar el pal d'una bandera i li aventà una varada a l'esquena que el deixà estès al terra. Fet açò, tota la gent el mirà fixament, ja no per l'agressió, sinó pel color, cada volta més i més negre, i per la sentor, cada vegada més nauseabunda. No en culpeu, no és el que sembla, deia mentre 4 joves se li acostaven. Aquest home ens ha enveninat a tots. Porta una solució vírica a les ampolles i l'està ruixant per crear una nova pandèmia zombi. Mireu-me, mireu-vos! Què vos passa a les ungles, a la pell? No sentiu la calor a les orelles? La gentada semblà comprendre'l i acceptar les seues paraules a ulls clucs. Decidí anar a buscar l'antídot amb el mapa. Una vegada al laboratori, baixaren al 12è soterrani i allà hi havia les cambres refrigeradores. Com van poder, els que encara tenien cossos hàbils que els responien van analitzar la nova variant del virus i en van descobrir el funcionament. De seguida, se n'adonaren que als congeladors ja hi havia antídots sintetitzats per a possibles mutacions. Com podia ser? Feia igual. Amb unes injeccions menudíssimes començaren a punxar cada manifestant del primer a l'últim. I 16 minuts després aparegué Clara pel laboratori.
Atònita, li costà però explicar que feia temps que sospitava d'un possible atac químic per part del doctor Puig i que per això ja havia sintetitzat l'antídot de 237 possibles variants víriques, sobretot de les associades a les mutacions genètiques que solia estudiar Puig. Una vegada més, Clara s'havia avançat al seu temps. Havia calculat i estudiat cadascuna de les possibles modificacions que aquesta soca del virus podia patir a mans del doctor Puig. Havia estat de nou més intel·ligent i espavilada que ell, i això, al remat, fou el que més dolor li produí. Molt més que les 4 varades i els 38 anys de presó que li van caure per intent d'assassinat massiu.